Jo crec que ha arribat el moment, a que sí, Abel, de dir una cosa que jo estic acostumat a sentir sempre, que toquen grups aquí i jo estic allà com trocs, de dir que des d'aquí dalt tot aquest munt de rajoles, només són 2 metres, però des d'aquí dalt, quasi que enllivernen a la vista el fet que estiguen tan buits. No cal que vingueu de cop, però sí, retenceu una miqueta, amb tant dos passers. Serà tot molt més bonic. Al darrere també collons, al darrere també. Així si vols saltar, doncs tindràs coixí, no? Just go.